cada vegada que Conselleria actualitza les xifres de la Covid, la Ribera veu incrementada la seva posició en els rànquings de la comunitat valenciana, una situació que no és agradable. Però en el cas d'alguns municipis, sobretot els més menuts, eh, trobem també taxes d'incidència zero, municipis lliures de Covid. És el cas de Suma Càrcer. Estem en el seu alcalde, estem en David Pons. Molt bon dia, David. Molt bon dia la veritat és, és un orgull i és un, un, un signe de que s'estan fent les coses bé. És un orgull, però que al mateix temps el que no volem és que crear una falsa eh, seguretat cap als nostres veïns. En aquests moments sí que estem gaudint, per dir-ho d'alguna manera, d'una taxa zero de contagis, encara que hem tingut algun problema en alguna aula de classe que està per confirmar, però no volem llançar un missatge de, a la població de relaxació, sinó de que, al contrari, de que volem seguir així i de que hem de continuar, sobretot de cara a aquestes dates que venen ara de Nadal, continuar eh, posant en marxa les mesures de seguretat, no relaxar nos i que tot el món es cuide Això que diuen de no vendre la pell de l'os abans de, de casar-lo. No? Exacte, exacte. És que estem, estem en uns moments molt complicats. A partir de la setmana que ve començarem a reunir les reunions familiars que ja sabem que l'any passat ens van portar alguns disgustos, i que pues, esperen que enguany no passe. La, la, campanya de vacunació és, està ahí, és molt important. Ara ja s'estan vacunant també els, els menuts, que també és un pas molt important, a més del reforç de la tercera vacuna, però que no per això hem de relaxar-nos i hem de cuidar-nos perquè aquestes dates tan assenyalades acaben, acaben bé. Però crida l'atenció perquè normalment en els municipis més menuts sol, solo ocórrer que en poques contagis la xifra d'incidència és molt elevada. Fa uns dies estàvem a Favara que amb, amb pocs contagis arribaven en unes xifres per damunt dels 2.000. No? Mm. En aquest cas pues, és doble alegria, no? perquè un municipi menut, quan està llibre de virus, pues, la taxa d'incidència és zero o propera. de zero. Exacte. Hem tingut èpoques que, com tu bé dius, amb pocs casos, com poguera ser tal vegada una família o dues famílies contagiades, la taxa d'incidència augmentava moltíssim i ara produïa unes xifres preocupants, però ara la mateix temps, també hem de tenir la part bona d'aquest municipi menú, de dir, bueno, ara estem bé, anem a mantenir-nos així, demanem per favor a la població que no es descuide, com deia abans, i que, i que acabem l'any així. Com diuen a Castella, calma, sosiego, eh? prudència, ara de cara a aquestes fetges que, que, que són molt de, de quedar, de reunir-se. Eh? Sí, exacte. Sobretot la paraula que tant hem repetit Eh, molt de trellat i coneixement, que és una paraula també molt valenciana. Trellat, David Pons, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Prudència, com deia l'alcalde, trellat de cara a abordar aquestes dates que comencen a vindre i que suposen moltes reunions, molt de contacte, així que prudència i molta calma de cara a aquestes setmanes que venen per davant, a Suma Càrcer i a tots els municipis valencians.